Bona nit i benvinguts a Perfils. La protagonista d'avui és una de les cares més reconegudes d'una entitat que acaba de complir 15 anys d'història. És la Carme Grau, coordinadora d'Oncovallès, la Fundació d'Ajuda Oncològica. Amb la Carme quedem a la seva entitat, a la seu en ple cor de Granollers. Allà no només conversem sobre el paper que desenvolupa dins d'Oncovallès, on cada any atenen 3.000 usuaris, persones que pateixen càncer i les seves famílies, sinó també de la vida que té més enllà d'aquesta entitat. Hola, Carme. Hola, Pere. Què tal? Què tal? Gràcies. Gràcies d'estar aquí. Molt contenta. A vosaltres. Molt contenta. A tu, per rebre'ns aquí. Com sempre. A la sisena planta, eh? Feu cames o agafeu l'ascensor? Normalment pugem per l'ascensor. A vegades baixem per l'escala. Però costa, sis plantes costa. Carme, m'havies dit, quan vam parlar de fer aquesta entrevista, de citar-nos aquí a la seu d'Oncovallès, tot i que haguessis preferit algun altre lloc. Sí. Jo aquest dematí, mira, justament aquest dematí quan m'he llevat, he baixat una mica l'hort. Tenim un hort. De fet, la Carme té alguna cosa molt... no sé, algo molt important amb la terra, potser el pare, són pagesos, vinc de tota aquesta gent, de pagesia, i llavors la terra per mi és algo molt especial. Llavors tenim un hort que justament degut al tema en què tractem, que tenim a vegades molts patiments, a mi el tocar la terra quan arribo a casa moltes tardes em fa sentir millor, em fa, no sé, em dona energia, jo crec que és energia, eh? Llavors, doncs, bueno, aquest dematí he pensat, ostres, llàstima aquest temps, perquè si ara fos el temps que ho tenim tot sembrat, doncs t'hagués demanat que haguéssim anat a casa, a l'hort. T'agraeixo molt que no m'hagis citat a les 7 del dematí amb el fred que fa enmig d'un bosc. No sé on tens l'hort, on està aquest hort. A casa. A casa havíem tingut primer un hort, a darrere vivim a l'Agustí Vinyamata, nosaltres. I a darrere hi havia primer un hort que el portava el pare. El dia que el pare va marxar, va quedar la mare, va venir a viure allà, que no vivien amb mi, no, vivien en una altra casa, però van venir a viure a casa i la mare a baix es va voler fer un jardí, li van fer un jardí. I quan la mare va marxar, jo vaig tenir la necessitat de l'hort del pare. I llavors, al Pere també li encanta, perquè el Pere també ve de Palou i és pagès. Ve de pagès, no és pagès, però ve de pagès. I llavors, bueno, mira, tots dos. I ara tenim l'hort del Pere i la Carme, que és ecològic, i a més psicològic, que ens ajuda. Però ara no, en aquests moments tothom ja sap que hi ha molt poca cosa. O sigui, nosaltres normalment tenim unes 40 tipus d'hortalitzes diferents en aquest hort. És petit, eh? Però hem aconseguit fer espais i és fantàstic. M'agrada que m'expliquis tot això perquè un dels objectius amb els que vinc és conèixer Carme Grau d'Oncovallès, però conèixer també la Carme Grau d'abans d'Oncovallès o fora d'Oncovallès. Abans? A la Carme Grau li agrada fer moltíssimes coses. Jo us explicaré una mica perquè, clar, deia el meu pare també que la persona que tenia molts oficis, pobre segur, era un refran, no sé si el coneixes. Sí. Val. Doncs jo no és que hagi tingut ofici, sinó que soc una persona molt inquieta i quan una cosa ja l'he presa, m'agrada buscar-ne una altra. Sempre he estat lligada al món de la medicina, sempre he estat al costat del pacient, però sempre he fet moltes altres coses. M'agrada. Per exemple? Per exemple, jo tinc títol de peluqueria. Ah, sí? Sí, soc perruquera, fins i tot vaig guanyar un premi bastant important, recent casada, que teníem els nens molt, molt petits, de fer monyos. I em van donar amb el Llongueres, vaig anar a París. Amb el Llongueres, sí, a París? Sí, el premi me'l van donar a París. Crec que això deu poder explicar molt pocs perruquers, eh? Doncs pues mira, vaig anar amb ell i és cert. Llavors, més coses. La moda. Sempre m'ha agradat molt la roba. La meva mare era modista, d'alta costura. Llavors, suposo que també deu ser alguna coseta que sempre parlo del pare, que tenim de la mare, no? Vaig tenir dues botigues, una Caldes i una Sant Celoni de moda. Tot amb això estava treballant sempre amb sanitat, eh? Però, per exemple, quan treballava la moto feia migdia, perquè he treballat 25 anys a la moto de Carme, jo. Migdia a la mútua, si era la matí o la tarda, i la resta la dedicava a les botigues, que es van anar traspassant a mesura que cada vegada més em vaig adonar que jo, les meves hores eren pels malalts. Però... Perquè realment, tota aquesta energia, en realitat, ha estat una inversió per tot el que ha vingut després, no? Sí. Tota l'experiència. També us vull dir una cosa. A mi, l'estar al costat dels malalts, potser hi ha altra gent que no, però jo us asseguro que de tota la vida a mi em donen molt la gent que ajudo. És a dir, a veure, jo penso que una bona infermera o una persona que està al costat del malalt, si té aquest sentiment, a mi em van ensenyar molt les monges. L'hermana Mercè, que estava en sala de part de l'hospital, sempre m'explicava, Carme, mira, el més important d'una infermera és tenir aquest sentiment, tenir-lo. I la veritat és que a vegades em deia, mira, aquesta persona no dorm, i ja l'hem punxat i no dorm. I anava al seu costat i li donava la mà una mica, i és que de veritat és tan senzill, ho tenim tots això, eh?
Només cal que ens n'adonem, que a vegades, jo crec que ens ha valgut molt per un cavaller tot això, a vegades el fet d'escoltar amb algú i de donar-li la mà, no cal masses més coses. A vegades ens sembla que hem d'inventar no sé què, no, no. Saber escoltar i, a més, això, no? I llavors marxo contenta, estic contenta. I això em dona, doncs, això, molta energia, molta, molta. Que això és una cosa que fa molt equip. Ara llegeixo això, servei d'acollida, no? Sí, que, sí. Que fa, en aquest cas, la Remei. I nosaltres som d'equip, som d'equip, aquí. Aquí, a un Covellers, sense l'equip no faríem res. Ho vaig dir l'altre dia en el sopar, penso que és important que l'equip també se senti important en aquesta tasca, perquè ja saps el que passa, el Pere i la Carme, un Covellers és la... No, no és veritat, eh? Nosaltres tirem del carro, però hi ha molta gent que treballa en Covellers i que fa moltíssimes coses, i molta gent que no cobra, que ve de voluntari, buscant el que us acabo de dir, aquest confort que té tot això. Perquè tu, personalment, en quin moment comença la implicació en aquest projecte? Quin seria el punt d'inici? El punt d'inici va ser quan se'ns va posar molt malalta. Jo ja sabeu que la paraula sogra, normalment a vegades diu, ui, una sogra. La meva era igual que el meu home, i és que la meva sogra era un tros de cel, jo, és que l'adorava. Llavors, bueno, un dia abans de Sant Joan, li cau un tomàquet que tenia, estava pelant a terra, la portem al metge, i l'endemà ja sabíem que tenia un tumor cerebral, que no se li podia fer res. Què vol dir res? Res vol dir res. Res, ni quimioteràpia, ni radioteràpia. La van portar a la Vall d'Hebron i ens van dir, vull parlar amb algú de la família, dic, jo sóc la jove, no hi ha cap fill, dic, no. Doncs, bueno, doncs els vaig dir, bueno, però jo estic a l'Hospital de Granollers, i doncs ara mateix vine. I mira, saps el que em va dir el metge? Em va dir, sou pagesos, m'ho han dit. I segurament que potser diners no teniu, però teniu camps. No vulgueu gastar ni res en lloc. No podem fer res. Jo, bueno, en aquell moment, us prometo que jo, que era del món, aquest, em volia morir perquè pensava, com pot ser? Com pot ser si abans d'ahir estàvem bé, no? I a partir d'aquí ens va, a tots dos, el Pere i a mi, ens va motivar molt, ens va viure 2 mesos i 28 dies va viure l'àvia, la Juanita, que era un solete de dona. I vam haver de fer alguna cosa, perquè ens vam sentir, tot i siguent tots dos al món sanitari, molt sols. Va ser com una soledat molt gran. Si haguéssim tingut un Covellers, us ho dic de veritat, algú que ens hagués dit, ens hagués ajudat, perquè no ho enteníem, no podíem pair-ho, ni el Pere ni jo. Era una cosa, i això que érem tots dos, ell era gestor sanitari, tu ho has sigut sempre. Sempre ha treballat a la mútua i sempre gestió sanitària, el Pere, i jo dintre la sanitat. Però quan te passa a tu no és el mateix, Quan te toca a tu directament, ja pots ser sanitari, que no. Jo t'estic escoltant ara, i, ostres, sento molta tristesa, però tinc la sort que no he patit això a l'entorn. I clar. És una gran sort aquesta. Perquè de veritat que en un moment donat se't desmorona tot. O sigui, allò que per tu va sent tan maco i tan fantàstic i que tot va, i teníem 2 nens, i els nens creixien, i el Pere i jo sempre hem sigut una parella que hem estat superbé. I quan ens va passar això se'ns va com trencar el món, es trenca el món. I això és el que ens va fer pensar que nosaltres quan ens jubiléssim ho faríem. És a dir, que vosaltres en realitat el que vau fer va ser anem a crear allò que haguéssim volgut que existís. Exacte. Quan ens ha passat. Exacte, exacte. Haguéssim, necessitàvem això, Ho necessitàvem. Ho diu molta gent ara també, de la gent que ve aquí. L'ajut és important, és important. També és important les persones d'aquí, O sigui, la calidesa, el saber escoltar, el saber acompanyar. És que nosaltres, el nostre, no té res a veure amb l'hospital. Ja dèiem, ja inclús no posem visites, sempre és acompanyament. Fem el que fem aquí dintre, sigui un fisio, sigui un psicó, sigui... Tot el que es fa només acompanya. M'acabo de donar que acabo d'arribar i t'he fet quedar en el passadís. Podem anar podem, a un altre, sí, precisament així també veiem. Sí, a més, us ensenyarem una sala, que és una sala on es fan moltes teràpies de grup, que és molt bonica. A veure? Sí. Segueixo, Sí, sí. Mira, aquesta sala és una sala on treballen tota l'aula de terapeutes. Nosaltres tenim una aula de teràpies complementàries, que són tipus de teràpies diferents. O sigui, per exemple, tenim art-teràpia. Això que veieu aquí és d'art-teràpia. Bueno, aquí tenim el més recent de tots, Sí, això són els 15 anys. 15 anys, 15 anys. 15 anys de la Fundació. Que també vull que sabeu que tot el que es fa aquí a la Fundació és d'un taller que també ho fan terapeutes i malalts. Vine, Carme, vine amb mi. Així em vas explicar millor. Sí, sí. I malalts, veritat. Veureu ampolles. Dieu, què són aquestes ampolles? Aquestes ampolles són ampolles que la gent porta i després decora. I acaben sent diners. Tot això són cosetes solidàries que es van fent, igual que
Podeu veure també aquestes espelmes, que després també us les mireu, que les estem treballant ara per Nadal. Granollers ja les coneix. Perquè n'agafaré alguna. Sí, agafen alguna tu a la mà. Veus? Granollers ja les espera. Aquestes espelmes ara les posem el dia de la fira, és el taller solidari que es fa. Són blanques i llavors les decoren i són molt boniques. I la gent les crema, cada any. Les posen per Nadal, per Cap d'Any, totes les festes, i les regalen. Saps que una de les preguntes que et volia fer era si a vegades és dur treballar del que treballes, però veient això, no sé si realment hi ha un sol dia en què sigui... O sigui, suposo que deu haver-hi moments durs i... Hi ha moments que sigui difícil fer la feina que fas? Hi ha més moments bons, us ho dic. Perquè, pels propis malalts també, més moments bons que d'usos. Perquè d'usos és quan arriben i estan tothom... Bueno, just li acaben de donar la notícia, allò és igual a mort i fa molta por. Però llavors es posen aquí amb la gent i un anima a l'altre i un explica, mira, jo ja ho vaig passar en el seu temps, mira com estic, l'altre... Jo què sé, és que no sé, és l'energia, és el que us he dit abans, acompanyament. No podem dir cap tipus de servei, no res d'hospital, és acompanyament constantment a tot arreu. Acompanyar en el dia a dia la gent, que és el que fem, eh? I els terapeutes tots fan igual. Mira, terapeutes en tenim 14 diferents. Tenim 14 terapeutes que són diferents. Es fa arteràpia, es fa musicoteràpia, es fa arteràpia, es fa... M'agraden aquests col·laixos d'aquí, eh? Això és arteràpia. Això, aquest està molt... Aquest m'agrada molt. Diré una cosa, això ve un pacient i l'arterapeuta diu així. M'agradaria que fessis alguna cosa, el que tu vulguis, que et surti del cor, el que tu vulguis, i deixa fer. I el pacient, que mai a la vida ha fet res de pintures o ha fet... Mai, acaba fent tot això que després es posa tot junt i es fa un mural. Però cada un fa una cosa ben diferent, fixeu-vos-hi. Un parla de la terra, dels arbres, l'altre parla... Doncs, cadascú com... I això reflexa la malaltia i el punt que estan. Tu també n'has arribat a fer? De... No puc, no tinc temps de tot. No tens temps? No tinc temps, no, de veritat que no. Tenim moltíssimes acollides, cada dia, durant la setmana, i moltíssima tasca per fer diners. És que nosaltres, mireu, una cosa que també m'agradaria reflectir, no ho he dit aquests dies i penso que és important. En el moment que estem vivint ara, que està difícil, no? Les subvencions estan totes parades, per tant no hi ha subvencions. Jo formo part de l'entitat de la Federació Catalana d'Entitats de Càncer de tot Catalunya. Soc de la Junta. Llavors tenim moltes entitats que el que feien, bueno, van fer una pòlissa de crèdit i llavors les subvencions. Què ha passat aquest any? Que com que les subvencions no han arribat ni tampoc s'han pagat, molta gent ha de plegar, eh? No pot continuar. Nosaltres tenim la sort, amb aquest aspecte, de que el primer o el segon any el Pere, com que ell és d'administració, llavors de seguida va dir, com no ens espavilem, no sapiguem viure sols, no tirarem endavant amb tot el que això creix. I llavors vam buscar moltes i moltes coses per fer al carrer, per fer diners. Llavors, el nostre pressupost, que és d'unes 150.000 euros a l'any, més o menys, el 86%, això és el patronat nou, que vaig explicar ara fa molt poc, que ho vam explicar al patronat, el 86% el guanyem nosaltres al carrer. És una xifra molt alta. És una manera de tirar endavant, si no potser no haguéssim tirat endavant. Que diu molt també de vosaltres, també que us avancéssiu. Sí, és un tema que el Pere ho tenia, sobretot el Pere, ho tenia claríssim això, va dir, mira, ho hem de fer perquè què passarà? Que això és que no te n'adones, saps? I passes de 100.000 a que estem a 3.000, d'acord? Acollides, i passes a créixer, i tu no pots parar-ho, això. I no podem tancar-ho, oi que no? No, no. Carme, perquè des de la teva experiència, quan alguna família, perquè sempre ho dieu vosaltres, el càncer afecta el malalt i també el seu entorn. I tant. Quan una família està colpejada per el càncer, què és el primer que ha de fer? Perquè a vegades és una situació tan inesperada contra la que ningú et prepara. Quin consell donaries tu? Què són les primeres reaccions que s'han de fer? Buscar ajuda, perquè penso una cosa, per exemple, el psicòleg, hi ha gent que diu, oi, el psicòleg, jo, i jo no estic pas boig, a veure com... No, no. A veure, hi ha eines, de veritat que hi són, perquè hem vist com la gent al cap d'un mes, dos mesos, ve i diu, quin canvi, que bé que m'ha anat, que bé, perquè tothom vol ajudar, però no sap com. I a vegades la gent es troba que diu, és que no sé si li estic fent mal fent això, si el cuido massa, potser el mimo massa, si la cuido... Bueno, llavors aquí entra amb unes eines que hi ha, i aquestes eines es fan servir en el moment que es necessiten. Si tu has anat al psicòleg i el psicòleg ja t'ha explicat tot el que has de fer, ajuda moltíssim, ho hem vist, I els tallers terapèutics igual, la pròpia experiència, és que esclar, és com un fil conductor, un taller terapèutic. Aquí veuries que hi ha 20 i escaig persones, a vegades, i que una explica a l'altra què és el que ha de fer.
I què és el familiar, també ve, no només el malalt. Jo, mira, a mi em va valdre fer-ho d'aquesta manera, doncs va, que ho prova. I així una a l'altra. Tampoc arribaríem a tanta gent nosaltres. Però els propis malalts i les famílies fan de fer el conductor de les experiències viscudes. Fan xarxa. Deveu ser de les persones que quan surt pel carrer us deuen parar sovint. Sí, força sovint. Mira, jo tinc una neta que em diu, àvia, que ara ja té 12 anys, eh? I em diu, és que jo quan vinc a veure-te tu. I anem a comprar, i anem pel carrer i no et veig en tot el rato. I és que sí, sí que passa. Clar, a més jo sóc filla de Granollers, he viscut sempre aquí. Llavors, aquí encara no deixa de ser que tenim una ciutat molt xula, però encara té coses de poble. Tothom es coneix. És molt bonic, sí, sí. És molt bonic, això va, a mi m'agrada. Jo no marxaria, eh? Jo sempre, mira, sempre dic que jo sóc granollerina i que de soc arrel, vull dir que m'agrada molt estar aquí. I llavors et coneixen la gent, clar. Doncs, a més, em coneixen de la mútua, em coneixen de l'hospital. Clar. Val? Doncs Carme, jo espero que ara també en això t'hagi conegut una mica més. Em quedaré amb això que vas anar a París quan no el vingueren. És bo, és bo. Un dia hem d'estirar més d'aquest fil. Moltes gràcies per parlar amb nosaltres amb tanta sinceritat. Gràcies a vosaltres, quan hi ha obert la porta d'un Covellers, que és la porta oberta per tothom. És que ara és com aquell que té un nen petit, això. Eh? Té un nen petit i l'ha de cuidar. Pues ara 15 anys, ja és ben gran. 15 anys, ara ja és gran. Moltes gràcies, Carme. Gràcies a vosaltres. Fins aquí el Perfils d'avui. Tornem, ja ho saben, dimarts vinent, a partir de 8:45 del vespre, amb un nou protagonista. Gràcies i fins llavors. Bona nit.